Pliobates cataloni és un nou gènere i espècie de primat hominoideu fòssil. Els primats hominoideus són un grup que inclou, a més dels humans, els seus parents més propers, que són els grans antropomorfs, ximpancers, bonobos, goril·les i orangutans, i d'altra banda els petits antropomorfs o hilobàtids, que són els siamancs i els gibons. Hem descrit aquest nou gènere a partir d'un esquelet parcial que inclou 70 ossos, entre els quals es troba gran part del crani, gran part del braç i altres parts de l'esquelet. Això ens dona una gran informació a l'hora de reconstruir la paleobiologia d'aquest organisme i alhora per reconstruir la seva posició filogenètica en l'arbre evolutiu dels hominoideus. Aquest esquelet correspon a un individu femella de mida petita, aproximadament uns 4-5 quilograms, que vivia en un ambient arbori fa uns 11,5 milions d'anys, en el que actualment és l'abocador de Can Mata, en el terme municipal dels Hostalets de Pierola. Pel que fa a les relacions de parentiu, la importància de Pliobates rau que és un descendent tardà que està just abans de la divergència entre els dos grups principals d'hominoideus actuals, que són els homínids, o grans antropomorfs i mans per una banda, i els hilobàtids, o petits antropomorfs, per l'altra. I per tant, ens dona bastanta informació de com podia haver sigut aquest darrer ancestre dels hominoideus actuals. Aquesta és la reconstrucció cranial de Pliobates, que, com es pot veure, és força similar en mida a un crani d'un hilobàtid actual. Fins ara, molts investigadors pensaven que el darrer ancestre comú del grup dels hilobàtids i dels grans antropomorfs hauria estat, en mida i en d'altres característiques, més similar als grans antropomorfs, com per exemple un ximpancer o un orangutan. En canvi, Pliobates el que ens està indicant és que el darrer ancestre comú del grup hauria sigut més similar als hilobàtids del que prèviament havíem pensat, i per tant Pliobates també ens dona moltes pistes sobre l'origen evolutiu dels gibons. El crani de Pliobates es va trobar fragmentat en diverses peces que a més estan molt aixafades les unes amb les altres. A partir d'aquí, digitalment, totes aquestes peces es van separar, es van reposicionar fins que es va poder fer la reconstrucció tridimensional mitjançant el contacte d'unes peces amb les altres. Gràcies a l'estudi de les marques microscòpiques deixades pels aliments a les dents abans de morir, podem inferir que Pliobates s'alimentava de fruits, tous i madurs com els gibons i d'altres hominoideus actuals. A partir de les adaptacions postcranials de Pliobates podem inferir que bàsicament es movia per les capçades dels arbres mitjançant una grimpada cautelosa, però també, en certa mesura, ja detectem algunes adaptacions a penjar-se per sota de les branques. Gràcies al control paleontològic de les obres de construcció de l'abocador de Can Mata durant més d'una dècada, hem pogut recuperar una gran quantitat de fòssils, no només de primats, sinó també d'altres espècies que van viure a la zona dels Hostalets de Pierola fa aproximadament uns 12 milions d'anys. En aquest ecosistema, que era d'un bosc relativament tancat i humit, hi vivien diverses espècies de primats, entre les quals hi havia no només el Pliobates, sinó també Pyrolopithecus i d'altres, i per tant, en aquest sentit, l'abocador de Can Mata constitueix una finestra molt important per tal de mostrar-nos com era la vida fa uns 12 milions d'anys a Catalunya. En aquest sentit, esperem que el control paleontològic a l'abocador de Can Mata es reprengui en un futur immediat i pugui seguir lliurant fòssils tan increïbles com els que ha lliurat fins ara.